El Jordi C és veí de Reus. Té 59 anys i una radiotransistor una mica vella. Li van regalar al març, quan era a l'hospital. Ara porta una estona nedant, 13 hores per ser exacte. I aquí tenim un altre Jordi, el Jordi F. Ell treballa amb la seva furgoneta, la Remei. Porta coses des de tots els hospitals a Catalunya fins a Barcelona i viceversa. I li agrada molt l'olor de la Remei. Durant els trajectes més llargs, també l'acompanya a la ràdio. I aquí en Jordi, el Jordi Q, somiat per totes les iaies del país. Li encanta ballar flamenc i col·lecciona jocs de te. Treballa a la ràdio com a presentador. Bé, ara no. Ara es troba a l'hospital. Entre els tres Jordis hi ha alguna en comú que ells ignoren i que potser no sabran mai.